Bona tarda a tots i totes. Em van demanar fa temps que preparés una petita activitat. L'ideal hagués sigut fer-la avui utilitzant ja, diguéssim, el que és el dispositiu que permet connectar els sensors tradicionals de l'EMER o de les diferents cases que hi ha de dissenyar sensors amb el mòbil, però no el tindrem avui. M'han dit que arriben dilluns, venien dels Estats Units, per tant no tindrem això, però bueno, tindrem bastantes alternatives. La idea també és que us descarregueu unes quantes apps i jugueu una estona. De totes maneres, com que jo suposo que ja tindrem molts dies per fer més la part pràctica, sí que volia fer i discutir amb vosaltres, perquè potser no ho compartim una mica, quins són com un mapa d'usos d'eina del mòbil en l'ensenyament de les ciències i concretament amb la idea aquesta del treball experimental, la recollida de dades. Llavors, si ens preguntem quina és la utilització dels mòbils a les aules de ciència, evidentment, i no volia deixar-m'ho d'esmentar, però sí d'analitzar-ho perquè no s'escapa el que podem fer avui, és tot el que té a veure el mòbil com una eina d'interacció i comunicació. És a dir, per exemple, accés a vídeos i fotos, evidentment. Amb el mòbil podem, si estem fent una activitat en la qual els alumnes han de fer una fotografia i després penjar-la no sé on, o compartir-la, o si tenen un grup de WhatsApp per recordar-se que s'han de fer els deures, o per passar-se les preguntes de l'examen. És a dir, totes aquestes qüestions, evidentment, que és el dia a dia de les classes d'utilització dels mòbils, si estan prohibits o si no, i tota aquesta qüestió. Per editar documents, per treballar amb el mòbil, segurament amb el mòbil menys, però amb la tablet, és tot el que és la gestió de la informació, treballar amb petits jocs, amb simulacions, que evidentment hi podem utilitzar-los des de la vessant científica, és a dir, podem utilitzar un joc en el qual s'hagi de calcular una cosa, o és una petita simulació o una taula periòdica, una app d'una taula periòdica, és a dir, hi ha 200 apps, si tu busques apps science et surten 200.000 apps, però moltes són coses d'aquest tipus, doncs per exemple una taula periòdica digital, una app, suposo que en coneixeu algunes, Àngels, on tens tota la informació dels elements. Això evidentment ens fa qüestionar-nos i replantejar-nos l'ensenyament tradicional, o sigui, l'accés a la informació, però jo crec que no és l'objectiu de la sessió d'avui, tot i que tampoc volia dir, home, i t'has deixat totes les apps que tenen continguts científics, és que n'hi ha 200.000, per tant això jo crec que s'escapa una mica del que avui crec que tenia sentit, que era pensar una mica com utilitzem el mòbil per recollir dades. Quiz, votacions, suposo que això també ho vam fer el dia que el Julio l'any passat va preparar la sessió de gamificació, com utilitzar el mòbil per respondre immediatament a través del Kahoot o a través d'altres programes i infinitat d'aplicacions que, si voleu un dia en parlem més en calma, que tenen a veure amb la part de com el mòbil és una eina per comunicar-nos, per compartir informació, per gestionar aquesta informació, etc. I el que potser sí que tenia una mica més de sentit és pensar com el mòbil pot ser una eina per recollir dades. Dades que puguin tenir un sentit i un significat a les classes de ciències per dur a terme activitats d'indagació, de planificar experiments, de mesurar, d'analitzar les dades, etc. Llavors, a grans trets, si ens ho mirem així, podríem dir que hi ha diferents maneres d'entendre el mòbil. D'una banda, el que tenim són algunes apps que potser no estan especialment dissenyades per les classes de ciències, però que són molt útils i molt comuns per recollir dades a partir d'algun dels sensors que ara veurem que incorpora el propi mòbil. A més, tenim altres apps que ja estan pensades més com un entorn educatiu en el qual pots recollir dades, però a més pots analitzar-les, pots fer un petit càlcul, pots fer anotacions sobre els resultats que has obtingut, i per tant són entorns, no seria ben bé només una app per mesurar, sinó una app per mesurar, per analitzar les dades, per compartir-les i per fer quasi petits guions de pràctics i informes de pràctica. I finalment ens trobem els casos en què, tot i que avui no ho tinguem aquí, existeix una app com a mínim bastant utilitzada, l'única que jo he pogut identificar, que fa la mateixa funció que la consola LabQuest, que com que avui no tindrem el connector, utilitzarem la consola LabQuest com si fos el nostre mòbil, però té les mateixes funcionalitats. I finalment existeixen tot d'invents que si busques per internet tampoc te'ls acabes, que depèn de la gràcia que tenim cadascú amb anar provant cosetes, amb muntatges casolans i amb petita electrònica, pràcticament ens pots fer virgueries. Però jo crec que això també escapa una mica del nostre rang i, evidentment, si algú té ganes d'agafar l'Arduino i comprar-se un sensor de no sé què i connectar-ho al mòbil amb una app, genial, però en tot cas no és el que, com a mínim, no és el meu camp d'experiència.
Finalment, l'altre dia va sortir un tema que va ser quasi espontani, però que crec que com a mínim té un interès de reflexionar, que té a veure no el mòbil com a eina, sinó el mòbil com a objecte d'estudi. El mòbil és una eina que utilitzen al seu dia a dia constantment i hi ha moltes idees implícites de la utilització del mòbil que no sempre la treballem amb els estudiants perquè, bueno, fins ara, com que és relativament recent el mòbil, no hi ha una tradició per fer-ho, però si aquest pot ser un espai així per discutir què és el que hem d'ensenyar de ciències, doncs potser hi ha coses que són interessants. Què vol dir? Per exemple, quan mesurem i quan no. I si no és el mateix connectar-te, ara ho parlarem després, no és el mateix connectar-te a una app. Jo tinc una app que em diu el temps, ja, però et diu el temps perquè estàs connectat al wifi, hi ha un sensor que està a 30 quilòmetres que et mesura el temps, que et mesura la temperatura i te la diu al teu mòbil. No vol dir que el teu mòbil tingui un sensor de temperatura. Llavors, entendre la diferència entre el que són dades que obtens al teu mòbil i dades que et descarregues d'internet. O, per exemple, la diferència entre què és una dada real i què és una dada virtual que genera el teu mòbil. Parlarem d'exemples de buscar amb rajos UVA, per exemple, sensors de rajos UVA, i si busques una app, n'hi ha 200 d'apps de rajos UVA. Però clar, són filtres de colors. O sigui, no és una app que et mesuri rajos UVA, sinó és una app que et fa una foto i te la retoca en liles, en tons liles, perquè sembli una foto obtinguda amb rajos UVA. Però clar, potser pels nens no és tan trivial aquesta diferència, entendre, no? Què és mesurar i què és, jo tinc unes dades i les tracto, no? El Pokémon GO, no? Què és el Pokémon GO? O sigui, tota aquesta idea de què és la realitat, què és la realitat augmentada, què és la virtualitat, doncs també té un punt d'interessant segurament de reflexionar. I finalment sortia el tema dels fenòmens, en aquest cas sobretot vinculats a la física, que poden tenir a veure amb el mòbil, com es carrega, com es descarrega, com és la transferència d'energia entre el mòbil i el seu entorn. Per exemple, la transferència de dades, què consumeix més, què consumeix més dades, què consumeix més energia. És el mateix consumir dades que consumir energia? És a dir, totes aquestes qüestions també poden ser interessants segons com ens ho plantegem. I per tant, jo crec que aquest mapa ens ajuda una mica a situar-nos. Avui, sobretot, m'agradaria donar 3 pinzellades del que és aquest element central i, en tot cas, interrompeu-me en qualsevol moment, perquè estem en família i no es tracta que vingui aquí només a explicar 4 idees, perquè tampoc veureu que són bastant de sentit comú i són coses que sobretot estan a internet, vull dir que no cal llegir-se 40 articles de recerca per una mica discutir el que discutirem avui. Llavors, quins són, diguéssim, els nous, el típic Samsung o el típic últims mòbils que més o menys tothom té? Diguéssim, tothom, vull dir un profe de secundària pugui tenir, segurament els alumnes de tots. Quins són els sensors, diguéssim, que normalment ja es compta que els mòbils tenen? Doncs d'una banda el que seria el GPS, l'utilitzem per orientar-nos, l'utilitzem per Google Maps. Llavors, quin has utilitzat? Pot tenir això a les classes de ciències. D'una banda tot el que és la posició geogràfica. Imagineu-vos, per exemple, que estem mirant al nostre barri en quins llocs ha aparegut un fong, o al nostre pati de l'escola en quins llocs hi ha un tipus de material determinat, o en aquesta ambiera del riu en quins moments trobem restes d'animals. És a dir, tot el que té a veure amb obtenir com a dades la nostra posició, però també tot el que té a veure amb la cinemàtica, amb l'estudi del moviment. És a dir, trajectòria, recorregut, velocitat. Clar, amb el GPS això només té sentit si són distàncies llargues. Per exemple, si jo em moc per aquesta habitació no mesuraré el GPS. Però si jo, per exemple, els demano als meus estudiants que per demà em portin el recorregut que han fet en tren perquè estudiarem si la gràfica del moviment és un MRU o no, doncs llavors sí que té sentit utilitzar el GPS. Les distàncies molt llargues, el GPS no té prou precisió. Hi ha moltes apps, per exemple la CGeo, que és és la versió gratuïta de l'app del geocaching, per exemple l'Endomondo. I aquí també hi ha una cosa interessant, no sé si ho vam comentar, ho vam comentar al curs de profes, que és que te n'adones com la física, en aquest cas de l'escola, moltes vegades, en la vida quotidiana, les unitats que s'utilitzen és que són unes altres. Dieu que sí perquè sabeu de què va. Ho vam comentar l'última vegada. Ho vam comentar, oi, ja, no? No sé els que no estàveu, això ens passava, això, que jo la primera que em vaig connectar a la gràfica de velocitat-temps, clar, la velocitat la mesurava, o sigui, a l'Endomondo, no mesura en metres per segon o quilòmetres hores, que és el que nosaltres estudiem a les classes de ciències, sinó t'ho fa en minuts per quilòmetre. O sigui, per començar, et gira, hi ha unes unitats que no són ni metres segons ni quilòmetres hora, però és que a més t'ho gira. És a dir, vas més ràpid, com menys minuts trigues a recórrer un quilòmetre. Per tant, la gràfica de velocitat-temps, com més baixa és, vol dir que vas més ràpid.
perquè vol dir que estàs trigant mig minuts a recórrer un quilòmetre. Això també ens hauria de fer pensar de com estem ensenyant una física que justament per una vegada que algú utilitza la mesura de la velocitat, que és xulo, no? Ostres, per fi, la gent s'ha posat de moda això d'enregistrar la teva velocitat, que guai, no? Això ho podem utilitzar i justament tenim en compte que aquest ús és més espontani, doncs no utilitza ni tan sols les unitats que utilitzem a les classes de ciències o les que surten als llibres de text, representa. Com se diuen aquestes apps? Aquesta és el CGeo, però és qualsevol de geolocalització, que n'hi ha moltíssimes. Endomondo. Però bueno, hi ha el Runner, el Tracker, n'hi ha moltíssimes, diguéssim, de tot el mundillo de sortir a córrer, de registrar la velocitat. Què pots fer amb la càmera? Evidentment enregistrar imatges, ampliar imatges, recollir vídeos per a partir d'aquí, bueno, suposo que ja el coneixem, no? Tot l'anàlisi fotograma, no? D'una partícula, les propietats de la llum, no? Intensitat de la llum, color. Per exemple, també s'utilitza, tot i que té moltes limitacions, hi ha alguns que s'utilitza la càmera per fer les pulsacions cardíaques, en funció de com canvia la llum que t'arriba. Doncs, per exemple, hi ha apps que serveixen per mesurar quin és el teu ritme cardíac, no? Per exemple, això, el Light Meter, et mesura la intensitat de la llum. Hi ha algunes apps bastant dolentes, per cert, que t'amplien, que l'únic que et fan és un zoom. Què podem fer amb el micròfon, que també és un sensor al cap i a la fi? Doncs per una banda tot el que és la intensitat sonora, per exemple, hi ha moltes aplicacions, si busqueu Sound Meter, mesurador de sons, tot el que és la intensitat per una banda, i també el que seria una mica, no sé si coneixeu, vosaltres segur, però l'Audacity, no sé si el coneixeu, que també per estudiar les propietats dels sons, doncs la freqüència, el timbre, totes aquestes qüestions, la derivada de Fourier, la transformada de Fourier, la freqüència, l'harmònic, totes aquestes qüestions. Hi ha algunes apps, l'Audiodroid, hi ha algunes que també serveixen això, per obtenir les gràfiques del so. Finalment, diguéssim, l'acceleròmetre, que té, en realitat, són dos sensors diferents, hi ha un acceleròmetre i hi ha un giroscopi, no sé els detalls de com funciona exactament cada mòbil, però això pot servir per una banda per mesurar inclinacions, us ensenyaré alguns exemples d'activitats que utilitzes la inclinació per calcular altures i qüestions així, i evidentment tot el que són l'anàlisi de les acceleracions que pateix el mòbil en els tres eixos, que els tres eixos del mòbil, una mica és l'eix X, l'eix Y i l'eix Z, que ja el dissenyen utilitzant els criteris comuns. I finalment, el sensor de magnetisme, que la majoria de mòbils en tenen, tot i que són també de baixa qualitat, doncs et permet, per una banda, hi ha gent que diu, bueno, una app són bastant dolentes també, per mesurar el detector de metalls o el detector de, diguéssim, que et mesura alguna variació en el camp magnètic, i el que és l'orientació més tipus brúixola. Això està pensat sobretot per acabar de quadrar amb el GPS i el giroscopi quina és la teva posició i la teva orientació del mòbil, i per l'altra banda per les aplicacions de la brúixola. Aquí us he posat un exemple d'una aplicació, però la majoria, diguéssim, en aquest eix podríem anar posant una al costat de l'altra, i n'hi ha moltes que són molt semblants. Comença a passar amb les apps com passa amb, diguéssim, les webs, que hi ha molt soroll. Per una bona, diguéssim, n'hi ha moltes que són bastant fluixes. Sí, el que fan és simplement et mesura la càmera, et mesura, mirem-ho si vols després, el que et mesuren és quan passa la sang canvia lleugerament la capacitat que té la llum de travessar la càmera. Llavors el que fa és detecta canvis en la llum que li arriba a la càmera. Quantes vegades se suposa que fotogrames fa? No, però bueno, tampoc tants. Només que el faci... que una càmera, diguéssim, una mica bona que pot fer 50 al segon, no sé el que fan. 25, no? 25 fotogrames per segon les càmeres. Bueno, també depèn de la càmera. Hi ha càmeres que ja et permeten després fer slow motion. Si tu fas slow motion, suposo que han de fer més. No conec els detalls. Llavors, a més, si voleu ara, per saber vosaltres quins sensors té el vostre mòbil, abans de començar a descarregar-se apps, per exemple, el primer, l'Androsensor, et fa llistat de tots els sensors que tens tu al mòbil.
I si aquest us el voleu descarregar ara, Androcenso, quan us el descarregueu, us ensenyo el meu si voleu. Sí, aquest et diu el que tens. Jo, per exemple, el meu mòbil, que és bastant senzillet, suposo que no ho veureu bé, però aquí tinc Androcenso. Si jo entro, aquí et diu absolutament tot el que estàs mesurant. Aquí no et fa cap representació gràfica ni res, simplement et diu els valors. Llavors, si voleu ara, aneu-lo passant al meu mòbil i aneu veient quines coses mesura i quines no. I veureu que Proximity, per exemple, que ara us faré, el meu mòbil diu que no el té. O sigui, aquest app no fa res. Aquest app l'únic que fa és et llista els sensors que tu tens i els valors a temps real que estàs obtenint. Aneu-lo passant, si voleu. Llavors, per què dic això? Perquè depèn del mòbil, representa que els més nous tenen més aplicació, o sigui, tenen més sensors. El que diu una mica la publicitat de les empreses i coses que vas trobar per internet és que a la llarga cada vegada hi haurà més sensors. Hi haurà un de proximitat que, pel que tinc encès, si algú en sap més d'això em podeu corregir, mesurarà com amb la càmera el zoom, el qual, diguéssim, per saber si una persona està més a prop o més lluny, que a la llarga els sensors també tindran, els telèfons també es un sensor de temperatura, un de pressió atmosfèrica i un d'humitat relativa. Però com a mínim els que hi ha de comercials, ben poquets n'hi ha. Està per allà el meu mòbil, oi? Sí. Ho veieu que ho teniu en tres... La majoria de sensors apareix en tres eixos. Per exemple, el sensor de magnetisme t'ho mesura en els tres eixos. El sensor d'acceleració també t'ho mesura en els tres eixos. Sí. Aquest Androcenso també funciona pels iPhones o...? Deu ser molt semblant, no conec el detall, però... Deu ser molt semblant. No hi és, Sí té iOS, no és tu? Jo també. iPhone sense. Però deu haver-hi algun semblant, Sí, els altres, depèn de quin sigui, sí que ja et permet o simplement també tenir les dades o tenir les dades i a més poder representar gràficament. O sigui, aquests segurament són més sensors integrats però et donen menys opció de després representar les dades i si et descarregues dels altres normalment tens més opcions de poder representar un gràfic, seleccionar un tros de dades, calcular el valor mitjà, aquest tipus de coses. Llavors el Julio em va passar unes unitats didàctiques, que jo no les coneixia, que estan en alemany, però hi ha una versió en anglès també, i que en tot cas us passaré el link, que són 8 o 9 unitats didàctiques, que cada una utilitza un sensor diferent o diversos sensors. I són activitats bastant curtes, molt en la línia del que voleu fer vosaltres com a grup, que és dissenyar petites unitats que utilitzin els sensors. Per exemple, n'hi ha una que té a veure amb el càlcul de les distàncies entre estrelles. I per fer-ho utilitzen el GPS, el sensor d'inclinació i la brúixola. Llavors, en cada moment et diuen, doncs ara, posa't aquí, apunta cap a aquesta estrella, mesura la inclinació. Per exemple, n'hi ha un altre sobre canvi químic que el que fa és amb el sensor, en aquest cas amb la càmera, que et permet dir quin és el color, has d'anar mesurant al llarg del temps quin és el blau, que hi ha una reacció, que no sé exactament quina és, però hi ha un precipitat, precipita i per tant canvia de color. I per tant busca quin és el moment en què es posa de color blau que estàs buscant. Ho heu vist tots una mica, no? Com és? Això no té més, això clar, això no serveix per utilitzar-ho per recollir dades. Això és per saber una mica què teniu vosaltres, perquè si no teniu un sensor, no cal que us descarregueu l'app que utilitza aquest sensor. Per exemple, una unitat didàctica on et demana que gravis el vídeo amb el mòbil i llavors analitzis punt a punt la trajectòria d'un moviment. Una altra on et demanen en diferents llocs del teu barri que et geolocalitzis i que mesuris la intensitat sonora, per tant tenir un mapa acústic del teu barri. Una altra que utilitza el sensor de so per mesurar l'efecte Doppler, per saber quina és la freqüència quan un cotxe s'està acostant i s'està allunyant i a partir de poder mesurar amb l'efecte Doppler la velocitat del cotxe, i ho fa, diguéssim, analitzant l'espectre de freqüències.
i un que és també pujar una muntanya russa o no sé quina atracció i mesurar amb l'acceleròmetre quines són les acceleracions de les forces resultants que afecten sobre la persona que porta el mòbil. I això quins enllaços? Això us passo els enllaços, però és Science, és Stage 2, si busques a Google. Sí, m'ho va passar Julio, vull dir que el mèrit és seu, Com se diu aquest? És un projecte europeu i tenen ja el material editat, molt ben maquetat i això, amb tot, orientacions per professorat, indicacions, i el projecte és això, eStage 2. 2. I el que passa és que eStage 2, però ja us ho passarem, això quan pengem la presentació us ho passarem. El que passa, i Julio, si tu t'has mirat una mica, que justament són molt recepta. Jo crec que ens passa justament allò típic de dir, vale, estan molt ben pensats d'utilitzar el mòbil, però fes això, fes això, fes això, fes això, i obtens aquestes dades. Clar, jo no sé si és que allò és només el material del profe, i després hi ha uns materials de l'alumne en alemany, perquè quan te'l descarregues hi ha com 4 documents en alemany i un en anglès. Per tant, suposo que el d'anglès és el resum. Llavors, quines apps, us en recordeu que hem dit abans, no? Apps que realment no són ben bé apps educatives, però sí que n'hi ha algunes que sí que són apps educatives. Google, veient que això té filon, ha tret el Making and Science, o... bueno, això està immers dins un projecte més gran, però de fet podem entrar a la web, un moment. Doncs aquesta és la web del projecte aquest, Science on Stage, i aquí hi ha la descripció de les activitats. Aquests primers que deies. Sí. Els 8 aquests de... Els 8 Science on Stage, sí, jo us ho passaré, Aquesta d'aquí és la pàgina de Google que ha fet per utilitzar els sensors a les classes de ciències, que l'app concretament, perdoneu, es diu Science Journal. Making and Science és el gran projecte de Google relacionat amb l'ensenyament de les ciències. I el Science Journal és aquest d'aquí, és una app molt user-friendly, molt ben feta, així des del punt de vista del disseny visual és molt atractiva perquè és molt fàcil d'utilitzar i et permet dissenyar, et proposa unes petites activitats. De fet, hi ha 6 activitats que existeixen ara mateix, que són, una primera per... Aquesta primera que és per veure simplement com funciona la teva app, llavors hi ha 3 que és per aprendre a utilitzar el sensor de llum, per aprendre a utilitzar el sensor de so i per aprendre a utilitzar l'acceleròmetre. I llavors et proposen fer petites activitats de quasi manualitats en les quals combines el mòbil amb la manualitat que tu has fet. Sí. I aquest és... Science Journal. Science Journal. Aquest és en Google o amb els Chromebooks també? No, això és per Android. I suposo que, home, no crec que Google no ho hagi fet per iPhones. No, ho dic perquè Google està I l'iPhone no. Ah, no, això va a part. Diria que això va a part, perquè això és una cosa molt senzilleta. No, és que per això t'ho demano. Sí. Si voleu, mirem... Si això es pot implementar amb Chromebooks o no. Diria que això va bastant... Diguéssim que és com una cosa independent. Hi ha uns petits vídeos, està l'activitat, fixeu-vos en activitats de 15 minuts i l'únic que et proposen és descarregar-te l'aplicació, evidentment, i seleccionar el sensor. Jo, si voleu, ho tinc descarregat en el meu i us ho torno a passar, us obro l'app, i en el meu cas, us en recordeu que abans heu vist en el llistat d'apps que jo no tenia el sensor de llum. Per tant, a mi, quan jo entro aquí, només em dona 3 opcions, que és, 4, els 3 eixos del sensor d'acceleració i el sensor de so. Llavors jo, per exemple, ara no estic enregistrant res, veieu? Ara jo tinc seleccionat intensitat de so, si poso enregistrar, aquí m'està fent, no sé, crideu una mica, ben fort, a la 3. Llavors jo aquí tinc la gràfica, suposo que ho veieu, la gràfica que es veu, aquesta gràfica d'aquí, em tinc el mínim, el màxim i el so mitjà. Clar, el so mitjà justament va molt bé, perquè si ens estem mesurant el soroll mitjà que hi ha a l'aula, va molt bé. Llavors, aquest trosset final és el tros en què heu cridat més. Clar, és que és molt petit, no ho veieu bé, no sé si es veu millor. Llavors, doncs, tu pots seleccionar aquí quins són els trossos que vols i, a més, pots fer petites anotacions. Perquè imagina't que esteu fent 10 mesures
i no te'n recordes quin dia has fet la mesura. Doncs aquí pots anotar-ho. El dia que plovia i per tant feia més soroll a fora. No? Sí. És aquesta, sí. Sí, el logo veureu que és com una mena de llibreta oberta de color lila. Aquest no... diu que el mòbil no el permet. L'iPhone. No, això és un Android, però no deu... Que no és compatible. Depenent de la versió de... No és compatible. Podria ser que només serveixi pels últims mòbils, per les últimes opcions. Què et permet això? Doncs el que us estava dient ara. Això permet només utilitzar els sensors interns del mòbil, és a dir, si tu no tens, en el meu cas no tinc el sensor de llum, no puc utilitzar-ho, en el meu cas, en el meu mòbil, només em serveix so i acceleració. Et proposen petites activitats, tot i que són molt senzilletes, però això, no? Doncs construeix-te un molí de vent, llavors posa el mòbil en un eix i calcula a partir de l'acceleració centrípeta, calcula el radi i a partir d'aquí calcula la velocitat de rotació, per dir alguna cosa, no? O sigui, són coses senzilletes, però bueno, que tenen la seva gràcia. I per analitzar dades et fa això, el càlcul automàtic de màxim, mínim i valor mitjà, i es poden agregar aquestes notes de text. L'altre, que és el de Bernier, que Bernier també veient que tenia, diguéssim, un mercat important en sensors, van dir, home, doncs per què no utilitzo els sensors del mòbil també? Bernier el que fa és, sí que té un sistema bastant xulo d'anàlisi de dades, que és molt en la línia del que ja permeten les consoles LabQuest. Llavors, l'avantatge que té és que es poden utilitzar interns, externs, i té una altra opció que també és interessant, que és introduir dades manualment. És a dir, que això en realitat dius, home, però això ja ho fa l'Excel, no? Jo puc agafar 2 columnes, temps, pH, i ho puc introduir manualment. Sí, però aquí d'alguna manera et queden registrat com un experiment, pots fer les regressions i una mica més fàcil d'utilitzar que, per exemple, l'Excel. Llavors, l'anàlisi de dades et permet un ampli ventall bastant gran, pots seleccionar un tros, pots fer regressions, pots obtenir alguns estadístics. El problema de fer les, diguéssim, de fer regressions és que només et permet o funcions o afins o lineals o quadràtiques, llavors ja són combinacions d'exponencials logarítmiques, però per exemple una funció polinòmica de més de 2 graus no et permet. Ara us ensenyo també el meu. I també es pot afegir una nota de text associada a un moment concret de la gràfica. Que això està bé perquè dius, per què no m'indiques on està el punt màxim de l'escalfament o del so? Llavors pots seleccionar aquest punt i pots afegir una etiqueta en aquest punt. Llavors jo ara us proposo un petit exemple, que si voleu venim tots i ho fem aquí amb el mòbil, o si ens aixequem, o si voleu us ensenyo. Primer us ensenyo el que ja tinc fet, si voleu, i després, com que no el veureu bé, ho venim a fer aquí. És simplement l'activitat que... Tothom la coneix, aquesta activitat? No? Us explico una mica pels que no la coneixeu? És una activitat molt típica que fa molts anys que fem aquí a Revir, que la utilitzem per estudiar la frenada del moviment d'un... O sigui, el moviment de frenada, perdoneu, estic dient al revés, d'un cotxe. Llavors, per estudiar el moviment de frenada, el que fem simplement és lliguem això ho hauria de fer abans. Fixeu-vos, l'activitat com a tal és bastant senzilla. És simplement, posem un carret, llavors aquest carret, la frenada del carret vindrà donada per la corda que està empantant cap endarrere. Sí? O sigui, aquí tenim aquesta corda empantant cap endarrere. Llavors, quan deixem anar, si jo empento aquest carret cap allà, el carret què farà? Anirà, però cada vegada que anirà més ràpid o més lent. Quan vagi cap allà. Sí, no? O sigui, si jo ara li dono un cop i això es mou cap allà, anirà cada vegada més lent. I després tornarà. No? Ho faig així. Veieu? Aquí, perquè tinc una massa aquí molt gran i frena molt ràpid. Però si ho faig així, jo tinc l'anada i la tornada. És el que li diem el moviment d'anada i el moviment de tornada. Llavors, això ho estudiem amb els nois d'ESO i de batxillerat, aquí al Revir, perquè l'anada i la tornada, diguéssim, les forces que intervenen no són simètriques.
Els que ja ho sabeu no digueu res, però els que no ho sabeu, trobaríeu alguna diferència entre les forces que intervenen a l'anada i la tornada? És a dir, a l'anada, quan el carret està frenant, quan el carret ha sortit disparat d'aquí, que de fet el tirem disparat amb una goma, i es mou cap allà, quines forces fan que vagi cada cop més lent? Quines forces el frenen? La fricció amb el terra i la corda, no? La tensió. O sigui, hi ha dues forces que el frenen. Quan el carret ja s'ha frenat i torna enrere, qui l'està empentant perquè torni enrere? Exactament, la corda, el pes, la corda. I què passa amb la fricció? Per tant, què passarà amb l'acceleració resultant, diguéssim, a l'anada i a la tornada? Serà diferent. On serà més gran? O sigui, a l'anada, quantes forces el frenen? I a la tornada, quantes forces l'acceleren? Una, i a més encara en tens una altra que s'hi oposa. Per tant, la força resultant on serà més gran? A l'anada. Quan va cap allà és més gran i quan torna és més petita, no? Això, per exemple, nosaltres ho preguntem això, no? Actuen les mateixes forces, en quin cas el carret pateix una acceleració més gran. I l'altra pregunta és, però és rellevant el fregament? Perquè potser no ho és. Potser estem dient aquí que el fregament actua diferent i en realitat és irrellevant el fregament. Doncs llavors, què és el que vaig fer jo l'altre dia? Doncs un experiment molt senzill, que és amb el sensor d'acceleració de Vernier, el que vaig posar és el mòbil aquí dintre amb una goma. Fixeu-vos, és molt senzill. Llavors és tan fàcil com tenir el mòbil amb una goma ben agafat, encendre i just començar a mesurar en el moment abans de deixar-lo anar. D'acord? O sigui, jo ara faig així. Ara no està ben posat, faig així. Perquè se m'ha sortit, cal ajustar entre no fer-ho tan fort com perquè se't surti. Vale. Bueno, ja ho enteneu, no? Això passa. El dia a dia. L'anada i la tornada. Llavors, què és el que vaig obtenir? Ho tinc aquí, però he fet un pantallazo també perquè el veieu. Vaig obtenir aquesta gràfica d'aquí. Això està, els recursos de física està penjat, una activitat semblant. Llavors, fixeu-vos què és el que es veu. Això és el pantallazo de la teva app. Quan tu entres, es veu molt fàcilment la forma de la teva gràfica. Perquè és molt fàcil en recordar... sí, perquè si tu tens 15 experiments guardats, i no te'n recordes quin és cada un, pots canviar-li el nom i pots posar-li, diguéssim, la forma de la gràfica que has obtingut. Llavors, no sé si veieu bé aquí què és exactament cada tros de la gràfica. Això, tot i que està tallat perquè vaig començar a mesurar just quan l'està empentant, vindria d'aquí baix. El 0 està just aquí. Això és el 0, Llavors, això, aquest pic inicial, és l'empenta que jo li vaig donar al cotxet amb el mòbil. D'acord? I aquí, us he dit, el 0 està aquí. Això és 0, això sí que és 0. Però, veieu que aquí hi ha, què és aquest pic d'aquí? Què creieu que és? Aquest pic d'aquí és quan ja ha fet tot el camí, ha tornat i per tant jo el torno a frenar. Veieu que aquests dos pics brucs és quan comença el moviment i quan el pari. Però si jo miro ara aquest tros d'aquí, veieu alguna cosa? Aquí sota? És fàcil identificar dos trossos, no? És l'anada i la tornada. De fet, això, el que vaig fer després, és seleccionar els dos trossos i per cadascun dels dos trossos els demano que em facin una regressió. Llavors, dic que és una funció afí on la pendent, fixeu-vos que és 0. Això em dona del tros A, que és aquest d'aquí, del tros B. Jo li vaig demanar que m'ho ajustés a una funció afí, la A pràcticament és 0, la M, la pendent és pràcticament 0, perquè evidentment l'acceleració és constant en tot el tros d'anada i en tot el tros de tornada l'acceleració és constant. Aquesta gràfica és la mateixa que aquí, però està una mica més aixafadeta. I veieu que la pendent és pràcticament 0, per tant tinc les meves dues acceleracions. L'acceleració de l'anada i l'acceleració de la tornada. Això per què et permet? Doncs clar, que al fi l'acceleració de l'anada és el que deia, és la suma de les dues forces que intervenen i l'acceleració de la tornada és la resta de les dues forces que intervenen. Per tant, això dona per discutir, no? Quan val la tensió, quan val
i de saber la massa, evidentment, de tot el sistema, no? Quan compte és significatiu? Home, doncs sí, no? Segurament el fregament té un efecte aquí, no? Perquè veiem que és diferent, com a mínim és la segona acceleració és una cinquena part o una quarta part més petita que l'altra, no? I aquí doncs seria bastant fàcil fer un sistema d'equacions, doncs, sumant i restant les acceleracions, obtenir doncs, tant la força de fregament com la tensió. Això, si ho voleu provar vosaltres, ho podeu ara, ho deixaré aquí muntat i ho tornem a fer. Però vull dir, si algú s'ha descarregat ara la de Vernier? Sí. Si voleu jugar ara a fer-ho 5 minutets. Llavors, l'app de Vernier també té una altra cosa, que segurament no és tan xulo com poder recollir dades, però ja et ve amb uns experiments típics, paradigmàtics de l'escolars, ja te'ls ve, ja estan descarregades les dades. Et ve, per exemple, amb una de la taula periòdica, que et mesura l'àtom en funció del nombre atòmic i la densitat en funció del nombre atòmic, llavors podries fer petits càlculs, et permet també... Això són dades que ja l'app ja et ve amb elles, això no és cap sensor. També et ve amb la caiguda de la... Diria que és una pilota que tires a l'aire i cau, diria, pel tipus de moviment que fa. Com es va trobant aquestes gràfiques? Està dins de l'app, és que t'apareix automàticament. Però com... No, entres... Perquè jo tinc totes aquestes que... Sí, clica sobre una, jugueu una estona, seleccioneu un tros. Ho veieu que si selecciones un tros de la gràfica, veus, pots dir anotació de text, descriure aquesta secció, si vols saber els estadístics, és a dir, jugueu una estona si voleu. Llavors podeu crear el vostre propi experiment. Si voleu una mica, si voleu podem fer un. Llavors, quan et diuen aquí, crear nou experiment, amb aquesta app, fixeu-vos que hi ha 5 opcions de crear un nou experiment. O de crear una nova gràfica, diguéssim. Tenim un experiment però vam dir gràfica. És amb el wireless i el MATLAB Quest Stream, que són els dispositius que tindrem a partir de dilluns. Llavors, si ara tinguéssim aquí aquests dispositius, us podria ensenyar com funciona, però encara no els tenim. També pots compartir dades, també pots utilitzar els sensors interns, en aquest cas només funciona el d'acceleració, no sé els vostres mòbils si us en proposen de més, també d'acceleració, o el que us deia abans, pots entrar les dades manualment i a partir d'aquí obtenir la gràfica. Sí, el de Vernier, estic parlant del de Vernier tota l'estona. Per veure com presenta el que deies ara d'activar els que teníem. Activar els que teníeu és Create New Experiment, I t'agafa... Building Sensors. I ara tens acceleració. Vale, si aneu al d'acceleració, que segurament és el que teniu tots, Sí, a mi se m'ha vale, el que us recomano és que moveu aquesta pestanya de l'esquerra i que seleccioneu només l'acceleració en un eix, perquè si no s'us omple tot de dades alhora. Llavors, si només voleu mesurar l'acceleració en l'eix X, borreu les altres dos. Jo em vaig movent, comences a mesurar dalt i pots tenir les acceleracions. Jugueu una mica, proveu si voleu. Building sensors. Ara és la X. La X és mesurar-ne aquest eix. Cuidado! Una altra cosa a tenir en compte. L'acceleròmetre, a no ser que hi hagi l'opció de retirar la gravetat, mesura automàticament la gravetat. És a dir, el sensor mesura que si el mòbil està així quiet, en l'eix Y, està patint una acceleració. Si hagués caiguda lliure és quan no estaria patint acceleració en l'eix Y. Clar. Jo m'he agafat només a l'X. Aquest és un article. Sí, aquest és recursos de física. És una mica, alguns hi ha més apps avui en dia, però és bastant també un diagnòstic com el que he fet jo del tipus d'apps que existeixen. I aquí, per exemple, proposava el Tavi fer en un pèndol mesurar l'acceleració. El que passa és que això que feia aquí ell abans no existia aquest app de Vernier i per tant el que feia era s'havia de passar les dades a l'Excel.
I ara avui en dia tu pots fer la pròpia app. Sí, perquè et dona... Qui és en sortiu? Ja et dona la taula... Llavors, en aquest cas, Víctor, el que faries és... Què fas? Tu el que vols és agafar les dades, poses al mòbil com si fos part del pèndol i que vaya més Perdona, t'he dit pèndol i és una molla. T'he dit pèndol i és una molla. Perdona, no t'havia... El que mires és el moviment aquí. No, l'acceleració. Sí, en aquest eix, exactament. Exactament. Llavors el que va agafar dades de la posició aquí. No la posició, no, l'acceleració. L'acceleració quan puja i quan baixa. Clar, l'acceleració... Que és el que tu calcules d'altra manera, no? Quan calcules? No, quan tu fas això, el que fas és agafar dades i el que mesures és el temps per després calcular l'acceleració o una altra cosa. Sí, però tu no... I aquí te lo fa directament. Clar, però ara... I el zero. Se'n baixa. I si ho deixes com La predicció es pot dibuixar com? Prova amb el teu, pare. Ja ho has provat. Ah, mira, el dic de sobre i ja està. Amb la luna vaig provar 2 metres, o sigui... La predicció només posant el dit de sobre... Sí, hi havia un que no volia fer. La clava i així ja ho Si tu dius, com serà? Sí. Una coseta, cuidado important. Si voleu utilitzar el sensor d'acceleració per acabar obtenint gràfics posició-temps, això és relativament fàcil perquè tu pots exportar les dades a Excel i pots fer una petita integral, que és tan simple com agafar les dues, o sigui, fer una diferència, no? O sigui, l'únic que has de fer tu per obtenir és, sí, agafar un trosset, és a dir, és fer per cada una de les... O sigui, tu tens la teva columna d'acceleració, no? Doncs, com pensem, no? Com si fos una integral, que és el que estàs fent? Estàs agafant la mitjana entre dos valors multiplicat per l'interval de temps, no? Que és el que seria integrar per obtenir la velocitat. El que passa és que, si a partir del gràfic d'acceleració volem amb l'Excel obtenir el gràfic de velocitat, és molt important ajustar bé quan la velocitat és 0. Per què? Perquè si no, si després volem tornar a fer un segon càlcul de la posició, si no hem calculat bé, o sigui, si no hem ajustat bé quan la velocitat és 0, llavors la gràfica posició-temps sí que ens surt una cosa totalment diferent. No sé si... O sigui, hi torno perquè això, per exemple, és el mateix experiment que us he dit abans, ho vaig fer fa temps i això és amb un sensor diferent i a més, com que tenia el mòbil al revés, em va quedar al revés, però veieu una mica la mateixa lògica, un pic, anada, tornada i l'altre pic. Quan tu agafes les dades en verd, que són les obtingudes amb l'acceleròmetre del mòbil, i tu amb l'Excel agafes que cada dues dades d'acceleració les sumes divideixes per 2 i les sumes de l'anterior, que és el que seria per obtenir la gràfica velocitat-temps, clar, surt una gràfica velocitat-temps on la pendent sí que correspon a la velocitat-temps del fenomen que tu estàs analitzant. Però, com en qualsevol... No sé si us recordeu de quan integràveu, que sempre a la integral sortia més K. En funció de les condicions de contorn havies d'ajustar quan era la K. Per què? Perquè aquí, si tu aquí no ajustes ara quan val la K, és a dir, quan en el teu fenomen la velocitat és 0, quan tornis a integrar, la gràfica posició-temps et sortirà un xurro, perquè no et sortirà la que tu vols. Per tant, cal calcular via integral la gràfica velocitat-temps i després ajustar-la has de saber, és a dir, o comença amb velocitat 0, o quan arriba a aquest punt de velocitat 0, o al final de tot té velocitat 0, o sigui, has de saber quan la velocitat és 0 per després poder ajustar-la i poder fer la segona integral per obtenir la gràfica velocitat-temps. Això, per exemple, està fet amb la doble integral i si veieu, la gràfica que obtens és pràcticament la mateixa que amb el sensor. Si vaig fer amb el sensor, vaig fer-ho amb l'acceleròmetre i la gràfica et surt la mateixa. Bé,
Si voleu seguim una mica, veient coses. Perdona. Sí. Representa que les dades que avui no tenim el connector, però que quan tinguem el connector podrem utilitzar tota mena de sensors en el mòbil. Però aquí només a mi, per exemple, només em surt que puc compartir i enviar-les per al Gmail. No, però si poses en Gmail després Pots compartir o la gràfica o la taula. et fa t'agafa un adjunt que per al teu correu i et fa un adjunt que és un... Ah, ja ho veig, un CSV d'aquest. Ves a correu. Os acabo de compartir el experimento vía WhatsApp y Os acabo de compartir el WhatsApp y Només té un problema, que li enviaré un correu als de Bermí de veritat, que és que, o jo com a mínim no he sabut fer-ho, que és retallar un tros de la gràfica i convertir-la en una gràfica nova. Això el multiloc ho tenia superbé. El multiloc podia retallar un tros de la gràfica, perquè clar, imagineu-vos que estem fent una caiguda lliure. Clar, des de que apretes a mesurar, cau, no sé què, tu t'interessa només el trosset de la caiguda. I tens molt... És com aquí, jo dic, no, imagina't que jo pogués tenir la gràfica només d'això. Però diria que no es pot. Per tant, cal començar a mesurar just abans que comenci el fenomen i parar just quan s'acabi el fenomen. Sí. Clar, i llavors, l'altra cosa és que si tu mires el tipus de corbes, no es pots. Però Power, que veig a Power, clar. Llavors, tens coses una mica més... Llavors... ara m'ha sortit les estadístiques, la corba, no sé el que he fet, he començat Aquí, a buscar. pots treure, això ho has seleccionat. Això pots treure-ho encara, Ho pots fer aquí i pots delete i ho treus. Si cliques delete, fora. Si tu selecciones un tros, mira, jo en aquest trosset d'aquí, quina curva vull? Mira, vull que sigui, que m'ajusti a una quadràtica. S'ha fet? Està bé la quadràtica. Bueno, Lluís, que bé, no? Si t'envies CSV, Aquí no, per WhatsApp, per correu, per Bluetooth... Els adaptadors. No, però els adaptadors, la idea és compartir-los aquests dies. Què has aconseguit? No. Sí, Per WhatsApp no em deixa compartir. Perquè són CSV. A WhatsApp pots enviar documents. Ara sí. Quan genero una imatge, sí. Quan és una imatge de les dades, no. L'està dient al Julio, per si voleu ara jugar una mica, la del Pasco. Que Pasco és una mica la competència de Bernier. Què és Pasco, com es diu? Sí. Ah, tu el tens aquí? Sí, aquí. Tu mateix. Feu, si és que per això deia, dic, ho faig jo, però... Fixeu-vos que ara el Julio em deia i el Josep també la té. Vale, fixeu-vos, Aquí tenim... Ostres, quin tenim? El de sensors d'aquesta tablet, que és de Pasco. Pasco és una altra gran marca, una altra gran casa de dissenyar sensors. També té acceleració XYZ, té el sound level i el sound intensity, doncs un factor de l'altre. I llavors que et permet des de treballar en xarxa, fer pantallazos, afegir fotos, afegir text,
exportar les dades en diferents tipus de formats. Em sembla recordar que també hi havia la possibilitat de instal·lar-hi els sensors externs de plaça. Què passa? Directament? Alguna del tot. Tens entrades per Però això, si valeu, descarregar-vos aquest també. Aquest es diu? Spark Vida. Spark, S-P-A-R-K, View. Costa quantes cols, no sé què. Jo aquesta no la coneixia, Com es diu? Aquesta és una predicció Hi ha una tècnica d'aquesta. de barco. Però perquè ja té les dades posades en PARK. Ah, vale. Connectat amb Arduino, amb LEDs. En la càmera. Vale, en la càmera i en mesura l'exposició. Vale, clar. I els sensors també, envia llum verda. I la funció és una mica el que deia. Bueno, això depèn com ho tinguis. Funció, contratorn, el mateix sensor. Vale, com que portem ja una hora i havíem d'intentar molt ràpid, deixeu-me acabar 4 pinzellades més. És que m'ha fet tot. 4 pinzellades més i acabem. Primer, altres coses que trobem a la web que normalment hi ha, que són més tipus casolanes. És a dir, no és una empresa que t'ho munta o ho pots comprar, sinó són coses que pots fer. Per exemple, hi ha diversos vídeos que t'expliquen com amb la lent d'un làser, que costa 10 euros als xinos, pots desmuntar-la. Com? No els venen? No, perquè No saps la finada que tenim per comprar-la. Ostres, veus, això no sabia. no, les cases de la... Vale. Clar, però llavors ja et costa. Bueno, però Bueno, doncs això, per exemple, hi ha un vídeo on es veu bastant bé que realment, clar, t'augmenta la imatge i com a lupa, bueno, com a lupa o com a microscopi, perquè al cap i a la fi, un microscopi de baixa resolució, però que ja el tens. Per exemple, el Davi també explicava, i a alguns llocs hi ha, i això desconec al 100% al principi com funciona, però si es tapa amb cinta aïllant la càmera, es veu que poden passar igualment rajos d'alta freqüència i per tant que pots utilitzar-ho com a detector de, no sé, no conec exactament de rajos gamma, no sé exactament com funciona, però vull dir que hi ha uns quants articles que també ho expliquen. I, per exemple, clar, hi ha tot el món, diguéssim, de l'electrònica maker i el món Arduinos, els mons, diguéssim, d'electrònica casolana, doncs hi ha gent que es munta a casa seva la seva petita estació meteorològica amb 15 euros. A mi treballa un noi que és molt... Maker. Sí, no, que és una especialista en Arduino i em va dir que li has de posar l'Arduino i una altra placa perquè la gent... Raspberry. Vull dir que necessites... No sé, sí. Vull dir això, que hi ha gent que s'ha muntat a casa seva el seu estació meteorològica en mesura. I a més aquests són molt més barats, perquè estem parlant que per 15 euros tens el sensor de pH, el sensor de pressió, el sensor de temperatura, el sensor d'humitat, que són sensors que estan pensats com a peces d'electrònica. Una jardinera, sensor d'humitat. Llavors, per acabar, simplement, idees pinzellades que si us volen inspirar una mica, clar, el mòbil, a vegades com a objectiu en si mateix, o de vegades com a context, no? Sempre diem, bueno, estem en un context, de vegades el mòbil pot ser només el context, a partir d'aquí parlar del model d'energia, per exemple. Clar, això hi havia uns anys que estava molt de moda. Què passa aquí? Què veieu aquí? Amb aquesta app. Que xula. Que xula, sí que xula, però costava diners, Ostres, si veus els rajos X. Però pensem una mica al principi físic dels rajos X. Home, on es produeixen quan hi ha salts de les capes internes de l'àtom. Bueno, però imagina't que això pogués
emetre rajos X. Igualment el problema és un altre. Quin problema creus veieu aquí? Estàs tot el dia amb radiació. Suposem que el teu mòbil pogués emetre rajos X. Igualment hi ha un altre problema al principi. Però sempre tindries problemes de salut seriós. Evidentment, segur. El primer. Però sí, però això no és un problema de salut, això és un problema, diguéssim, ètic. Per què? Per què vendre aquest producte, aquesta app, és un problema ètic? No, però no veieu quin és el problema? Però és que aquí. Home, està malament perquè... Per què? Perquè no és veritat, la cosa... Tu tens que t'està marcant uns ossos que no arriben fins aquí. Però hi ha un problema més gran. A veure, per definició, quan tu fas una radiografia en rajos X, què necessites? Necessites un emissor de rajos X, necessites un cos i necessites una placa a l'altra banda. Clar, si una app t'està intentant fer veure que és una app que què fa? Et detecta la imatge, s'identifica... Clar, és un timo. Ja és una app que el que fa és... No, el que fa és... Et detecta... No, què va? És una imatge, et detecta la mà, és una imatge i te la dibuixa amb ossos. Això és el que vull dir. Va a la seva biblioteca. Doncs com igual que les càmeres de foto que et detecten la cara. Clar, avui en dia és fàcil. Clar, amb la forma, llavors què passa? Clar, si tens una cosa que no ho identifica, això és com totes aquestes... Però això seria més com a realitat augmentada. Això és realitat augmentada, però entendre la diferència entre... Hi ha les cares, no heu vist ara les típiques apps que poses la cara i el tip et posa un barret, o et posa una cara de gosset, doncs això és el mateix. Clar, però en l'altre cas, que et poses les ulleres, està molt clar que allò és una realitat augmentada. Aquí et pots confondre, en què, bueno, de fet està pensat per confondre, o per exemple, ja he vist apps, aquest dia està buscant apps i veig, ara és un detector d'oro, a veure. Sí, clar, llavors veus els comentaris. Fake, hate this app, who made this app will be sorry and please don't. I la gent s'enfada després. Ja, però aquesta app està, al Play Store. Clar, quan veus una app que té totes valoracions negatives. Però per què us ho vull dir? Perquè fixeu-vos que podem utilitzar les apps per recollir dades, però podem utilitzar les apps... Analitzar, diguem que hi ha de ser que, i utilitzar la ciència, el nostre coneixement científic per saber si això és possible o no. Exactament. Se pot fer una radiografia amb un mòbil? Exactament. Per això és el que titulés. Està costat, per això. No, és a dir, el mòbil com a objectiu i o com a context d'aprenentatge científic. Tot el món de la sabenització científica, de tenir criteri, per dir què és i no és científic. El que us deia abans, una app, jo ho discutia aquest estiu amb el meu cunyat, em diu, no, però si jo tinc una app que em diu el temps que farà. I jo, home, ja, tens una app que em diu el temps que farà, perquè el que fa aquesta app és connectar-se a una web on et diu el temps que farà, però no és el teu mòbil que et diu el temps que farà, és la web. L'únic que fa és rep la informació. Tot i que el dia de demà podria haver-hi una app que et mesurés la pressió atmosfèrica. O sigui, tu pots tenir una instal·lació meteorològica a casa teva. No, de fet, les estacions meteorològiques, aquestes petites de l'Oreón, el que fan és que mencionen la pressió atmosfèrica, la humitat relativa i la temperatura, i te fa una previsió del temps petitona en el propi dispositiu. Clar, si jo tinc una casa, clar. Si això no tinguéssim en el mòbil, aquests 3 sensors que dius... Però entendre. Però hi ha gent que pensa que si te connectes per web, la gent pensa que el mòbil és una... Evidentment. No, que sí, Clar, què passa? Clar, per tant, però entendre la diferència entre dades pròpies o dades remotes... És a dir, jo tinc una app que mesura so i tinc una app que mesura humitat o temperatura. Clar, però no són el mateix. Una mesura so perquè tens un sensor que t'està mesurant el so i l'altra mesura temperatura perquè t'està geolocalitzant i li estan anant a una pàgina web que diu quina és la temperatura a Bellaterra. Clar, però potser el problema seria si nosaltres no sabem quins sensors té el mòbil, la primera cosa de buscar... Però entendre, però per això diguis, això són propostes d'idees, si us ve de gust, pensar no en el mòbil només com a manera de recollir dades, sinó d'estudiar el mòbil
que és una cosa que està en el dia a dia, no? És a dir, context, els trens, però que utilitzen més el tren o el mòbil els nens, no? No teniu en compte. O, ho comentàvem l'altre dia, això és una fotografia de la Marisa, i us ensenyaré el meu si voleu, perquè és que està espatllat i el veureu i com són les gràfiques, no? Tu, per exemple, podem preguntar als estudiants. Això, per exemple, avui en dia, la majoria de mòbils, quan tu els demanes que et diguin com és la teva càrrega, tu pots estudiar, per exemple, quines són les diferents funcions que està activant el mòbil. Tu pots comparar, per exemple, com és la pendent de la bateria en funció de què gasta més. Què gasta més? Tenir el wifi encès i el mòbil apagat? O sigui, la pantalla apagada? O la pantalla encesa i el wifi apagat? És a dir, aquest tipus de qüestions són intentar entendre el teu mòbil, com és, com funciona, què passa. Per exemple, aquí ja tinc, vull que... Jo no utilitzo aquest mòbil, però l'he portat avui perquè veieu com és la gràfica de com es carrega, es descarrega un mòbil que té la bateria espatllada. Triga moltíssim a pujar i baixa de cop, per exemple, mentre que els altres baixa ràpid i llavors, o sigui, puja ràpid i baixa lentament. Això és una altra idea d'intentar entendre el mòbil, com és el consum d'energia del nostre mòbil, com és el consum de dades, totes aquestes qüestions. Sí, no passis la diapositiva. Això ho tindreu, tot? Ah, ho tindrem tot. Sí. I em sembla que amb això pràcticament ja estem. Era una mica el que us volia fer veure, aquesta... La deixo per la... Bueno, no sé si us ha servit una mica per situar-vos. No he dit res que no sapiguéssiu ja segurament, són coses bastant de... No, porque si no te van a hacer que tocar los alumnos que per trucar per telèfon enviar WhatsApp. Sí. Bueno, doncs, no sé, fem una mica de tot si voleu, hi ha més coses, intervencions, si voleu, o... Jo només una cosa, si volem fer alguna mesura química, necessitem... Clar, a veure, llavors, què és el que tindrem, què és el que hauríem tingut avui si hagués arribat? El que hauríem tingut avui és un connector que permet connectar qualsevol dels sensors que tenim, sensor de voltatge, sensor de temperatura, sensor de CO2, és a dir, tots els sensors que nosaltres tenim aquí, ara el que tindrem el proper dia és un petit aparell que connectaràs al sensor i el sensor enviarà la informació en el teu mòbil. Llavors, amb l'aplicació de Vernier, no només utilitzaràs el built-in, sinó utilitzaràs el connector, que es diu Stream, no sé què. Jo vaig parlar amb el noi aquest i hi ha dos sensors que m'envia el wifi directament a l'iPhone. I el DPH val 90 euros. Jo estic per comprar-me un en lloc d'un PHP. Són de clars. A veure, són 90 euros, però... Barato, però... Tu, i els altres sensors no es pot fer amb els multilabs? Ai, amb els multilabs? Amb els multilabs Si no? són els que tenim això... Amb multilab no es pot? Amb multilabs no es pot. A veure, és